Vine a compartir un cap de setmana experimentant els gustos de la terra i gaudint dels paisatges diversos i genuïns de cada denominació d'origen, amb un denominador comú, les vinyes. Coneix la denominació d'origen Montsant, Terra Alta, Conca de Barberà i Priorat. Entra al web i consulta les diferents escapades que et proposem.